La profe de mates. Vaig sentir com cridaves el meu nom i tot el meu cos va tremolar. Em vas plantar davant de la pissarra, m'hi vas obligar, encara que sabies que jo i el càlcul no érem grans amics. Però allí no s'hi demanaven voluntaris. A la classe de matemàtiques el professor era com un dictador, policia i vigilant, i si et tocaven no t'hi podies negar. Ho recordeu? Vaig abaixar el cap. Em vaig posar vermella i vas cridar encara amb més força el meu nom. I jo tenia por, molta por, perquè a la pissarra hi havia una equació i jo no en tenia res, jo només volia seguir llegint el Quixot. Jo volia aixecar-me, em sentia exposada i jutjada, però pensava que tu series benèvola, que allí érem per aprendre i que tu, que eres la mestra, voldries ajudar-me i no em faries mal. M'equivocava. Em vaig bloquejar encara més. Hi havia una equació a la pissarra, hi ha una equació a la pissarra i jo m'he bloquejat. I tu aprofites la meva vulnerabilitat per exhibir el teu caràcter i convertir-me en una ovella degollada davant de tot el ramat. M'escanyes, cada vegada més fort, i em dius que ets tonta o què, cridant. I jo tinc moltes ganes de plorar. I tu em condemnes novament al bloqueig, mostrant la teva supremacia davant meu. Oh, gran musa de les matemàtiques, mentre jo somio que s'acabi aquell malson i toqui classe de literatura ja. He sentit com m'empalaves, com em violaves tots els meus forats per on s'hi han escapat totes les meves lletres poètiques, afligides, totes caigudes en desgràcia, com una renglera de formigues abatudes, mentre tu mastegaves nombres i calculaves com fer-me un mal elevat al quadrat. Vas cuinar les meves debilitats a la brasa i em vas deixar com un xai sobre la taula del sacrifici per a que tota la classe em veiés, humiliada per no ser ràpida en el càlcul i per estimar més les lletres que els nombres que et tornen a tu un monstre elevat al quadrat. Aquell dia vas traumar-me, sí, com devies fer amb tants d'altres alumnes. I tu mai ho vas arribar a saber. No t'ho vaig confessar mai. Perquè després, a les colònies, te'n recordes, eres divertida i encantadora. Sí, així com són els maltractadors també. Carinyosos i adorables fins que un dia veus la fera que els habita. I ara, quan discuteixo amb la meva parella o amb algú del meu voltant i pujo el to de veu, et veig a tu i em veig a mi allà a l'aula. I veig la sang com torna a vessar-me i regalima per aquella maleïda pissarra de la classe de matemàtiques que sempre m'ha fet pensar que sóc tonta i que no valc. Sort em vaig tenir que un dia a literatura em van dir que escrivia bé. I aquella nena va agafar confiança i ara és capaç, encara que amb dubtes i pors, de pujar a un escenari i recitar versos per vosaltres. Potser no és que em senti diferent perquè vingui de les Plèiades, sinó que tu, mestra, vas traumar-me. Tu que havies d'ensenyar-me a creure en mi i a brillar, aquell dia vas enfosquir-me tant que vaig deixar d'estimar-me per uns instants i vaig voler marxar per la porta d'emergència i no ser mai més jo. Sort que en aquests 36 anys no he necessitat mai cap equació per ser feliç. Res m'ha fet més feliç que l'empatia, l'amor i la compassió. Espero que amb els anys els nombres no t'hagin fet perdre més la visió i t'hagin ensenyat a calcular la proporció àurea que t'ajudi a equilibrar-te i ensenyar als altres tota la teva saviesa en matemàtica amb delicadesa i amb amor.